Doncs bona tarda a tothom, gràcies per acompanyar-nos en aquesta presentació. Vull primer agrair a les famílies de la Carme Donada, del Francesc Fernández, de la Consol Roser, la família i la Consol Rosés, perquè la tenim aquí davant, just davant del seu Camp Gros, i també a la família del Joan Armengol i Moliner per ser en aquest acte que jo crec que ja se'm posa la pell de gallina només de començar. Crec que ens donarà a entendre una mica la dimensió del nostre poble. L'any passat, per Sant Jordi, el dia de Sant Jordi, amb el Tòfoli vam presentar Tiana desapareguda, un llibre d'imatges històriques del nostre poble, totes en blanc i negre, de fa 100 anys, 150 anys, molt evocadores, que en realitat ens connectaven al passat també amb el futur, perquè apreníem, no sé, veieu un poble amb molta més vinya, amb més espai pels cotxes, amb menys... Bé, algunes coses, algunes lliçons del passat o com les àvies reutilitzaven o aprofitaven les coses, algunes lliçons pel present, però un llibre de paisatges. I avui volem presentar un llibre de persones, de personatges, de biografies, que crec que complementa perfectament la presentació de l'any passat, perquè el poble el constitueixen els seus paisatges, el seu entorn natural, però sobretot les persones. I som com som, en bona part pels qui ens han precedit. I d'això va fer poble i fer comunitat. I aquí estem avui, vull agrair a l'Emili Muñoz i el Josep Maria Tòfoli com a autors del llibre Personalitats tianenques capgrossos, episodis d'història local i nacional. Aquest és el tresor, el regal que ens han fet l'Emili i el Josep Maria per aquest Sant Jordi, que alguns he vist que ja l'heu comprat aquí a l'entrada, l'Ester de la Serendípia ja l'està venent. Aprofito per explicar també que qui el compri també s'endurà aquesta bossa que acabem de fer amb el lema Soc de Tiana, també per fer poble, les petites coses que ens fan ser d'aquí. Cada moment les persones que s'empadronen els lliurem aquesta bossa, però també aprofitarem espais com el d'avui, de qui compri el llibre dels capgrossos, també per emportar-se aquesta bossa. Bé, sense més preàmbuls, bona tarda, Emili, Josep Maria. Començarem fent una conversa, una tertúlia amb els dos autors. Després, al final de l'acte, anunciarem els candidats a capgros de l'any, que com sabeu no sabrem, farem una votació popular i fins que la nit del toc d'inici de la Festa Major no desvelarem qui és el nou capgros, el cinquè capgros que tindrem al nostre poble, i després també farem una fotografia de família amb tots els familiars que heu vingut. M'agradaria començar pel títol. Personalitats tianenques capgrossos. El Pla va fer allò dels homenots, que va escriure bastantes biografies de patums catalanes, que li deia homenots. El Pla tenia homenots i a Tiana tenim capgrossos. Crec que jugues, explica una mica Emili, evident amb el capgros, però amb alguna cosa més. Parles de personalitats tianenques, no, Emili? M'agrada que em faci aquesta pregunta perquè és la primera cosa que volia explicar, sobretot el títol, perquè la resta direm alguna cosa, però convidem sobretot a llegir-lo. A veure, personalitats tianenques. En el pròleg ho expliquem. Per què personalitats? Perquè són persones com tots, que tenim qualitats i tenim diversitat i tots som dignes i tot plegat, però hi ha persones que, a més, es distingeixen per alguna singularitat que normalment són reconegudes per la comunitat, per la societat, per la seva activitat professional, lúdica, científica, el que sigui. I veiem que no cal haver descobert la penicil·lina ni ser president de les Nacions Unides per ser una personalitat, per tenir aquest plus que justament la societat ho reconeix, i aquesta és la primera idea. Personalitats que acaben sent reconegudes per tenir la seva fisonomia com a un capgros, cosa que és festiva, que és lúdica, però que té la seva importància, perquè no sé si heu parat l'atenció, que és una manera de perpetuïtat, és una certa manera de pervivència en el temps.
de ser recordat. Penso que, a part de lúdic, trobo que té la seva essència. I episodis d'història local i nacional, perquè tota biografia, si es fa d'una manera una mica, obrint el zoom una mica global, expressa una època, una societat, un temps. Pots no expressar-ho, pots no estudiar, diguéssim, no treure-li punta, però és que les 4 persones que han sigut triades han viscut el segle XX de Tiana i de Catalunya d'una manera que evidencien quina societat, quin poble, quina Catalunya hem anat visquent, patint i gaudint en pràcticament tot el segle XX. Per això hem intentat que es vegi també aquesta dimensió. Aquest és el títol, una mica així llarg, complicat, però perquè no fos interpretat només com una qüestió estrictament estètica, tècnica i de festa. A la introducció dieu la seva exemplaritat personal il·lustra, a més, els valors d'una època i una manera de viure que es van perdent i que valdria més preservar. La vida social i la proximitat en la relació entre les persones del veïnat d'un poble són valors que donen qualitat a la vida quotidiana. Si bé era més fàcil en un poble de menys de 4.000 habitants, no és impossible mantenir-los en la Tiana actual. No sé què pensa el Tòfoli d'aquesta idea que vam debatre. Per dir, hem descobert que no solament són persones que han viscut una vida intensa i jo diria exemplar, com quasi tots, però a més, han viscut i han gaudit i han impulsat uns valors que, home, van més enllà també de la vida personal, no? Com ho vèiem, això? Sí, és la persona i tota la influència que ens ha tingut com a veïns i veïns notables en el nostre dia a dia. Vull dir, això hi queda plasmat amb tot l'entorn i les activitats i tot el que teníem a la Tiana de tots aquests anys. S'ha volgut, amb el llibre, ampliar amb la biografia el que era la Tiana durant aquests anys i el tarannà que teníem aquí a Tiana. Ara anirem a fons amb cada una de les històries. És interessant veure que tenim una llevadora, tenim un fotògraf, tenim oficis, i és una mica el que deies, Emili, al principi. Personalitats no té per què ser que siguis una figura super reconeguda a nivell nacional o estatal. Han complert una funció. De fet, la llevadora, que és la primera, no s'escull per votació popular, perquè tot just va engegar el projecte del Capgròs de l'any, i es va escollir la que havia estat guanyadora d'aquell concurs que es va fer l'any 2000, ja fa 26 anys, de l'elecció del Tianenc del segle. I per votació popular, en compte del que algú hauria pensat, perquè entre els candidats hi havia el Josep Cuní o la Lola Anglada, va sortir la llevadora del poble, com una cosa molt simbòlica de la persona que va parir la majoria dels tianencs de la generació anterior. I el Fresquito també representa aquesta part dels oficis. I per tant tenim un ventall, la Consol, tot el que representa des del punt de vista esportiu i empoderament de la dona, i el Juanito com la vila d'art i cultura. I per tant tenim un reflex, que al final han sigut votacions populars, però ens dona tots junts, que ara ja ballen junts a la plaça, diguéssim, a una visió polièdrica del que és el nostre poble. Sí. El que dèiem, que cada una de les persones han exercit les seves professions o bé la seva manera d'estar en el poble d'una manera singular. En el cas de la Carme, ella treballava. El que passa és que va treballar 39 anys, de l'any 45 al 84, que es va jubilar, de llevadora i de practicant. I d'aquests 38 anys, més de la meitat siguen l'única referència sanitària del poble. Per tant, exercia la seva feina, per la qual cobrava i li pagaven, d'una manera que no tenia res a veure amb les estrictes competències ni amb els seus horaris. Una frase que molts testimonis que agraïm, d'altra banda, de les famílies i els testimonis que ens heu donat moltes dades i que no ho hem fet fins ara, us ho agraïm,
però quasi tot el testimoni de la Carme, que es repetia després en altres persones, deien estava sempre disposada, mai et deia que no, fos l'hora que fos. Per tant, aquesta manera d'exercir la professió va més enllà en el cas del Fresquito, amb una vida complicadíssima, als 8 anys treballant a Can Ribó i amagant-se en els bidons quan passaven alguns inspectors que fins i tot passaven als anys 20, exerceix 3 professions, que diem, de mecànic, de fotògraf professional i de comercial, tant a la botiga com representació de motos i altres coses. Ja veureu, si us llegiu, la seva història. Per tant, treballava, però no era només treballar. I aquí també es torna a dir la frase, ens apareix la frase, amb altres testimonis, diferent de la Carme. Estava sempre disposat, no t'obligava a comprar, t'aconsellava, feia el que... I era sempre. Bé, aquesta manera de fer, no? De la Consol, no posis vermella, Consol, estàs aquí, no? Però la frase aquesta, no té mai un no, o sigui, i fa 47 anys que és presidenta d'un club que es va iniciar amb la idea que les nenes poguessin fer esport l'any 78 a Tiana perquè no hi havia gaire opció i les va anar a Badalona i va dir això no pot ser i muntem-ho a Tiana i ho munta a Tiana i dura 47 anys amb un èxit enorme, amb practicants entre 50 i 100, depèn dels anys, de la majoria nenes o noies. Aquesta disponibilitat personal, i a més mare de família, treballar en una perruqueria, tenir negocis familiars, tot això de més a més. Vull dir que no era... Doncs aquest servei al poble, ells treballaven, però elles perquè sí. I en el cas del Joan Armengol, que és un personatge que ja veureu, jo el coneixia molt del poble, però he descobert una mina amb ell i amb el món camboter. Mireu-lo amb atenció perquè hem descobert moltes coses que no les donàvem, no les coneixíem. Ell era un professional i tot el sector camboter, però he descobert que entre l'any 80 i 85 van estar a la base de l'origen dels grups de teatre amateur actuals de Tiana. I a la base vol dir que ells, professionals d'èxit, en aquells anys comedians i camboter entre el 77 i el 85-87 era el bo i millor que hi havia per Catalunya i anaven pel món, per Catalunya, per Espanya, per les illes, ells actuaven amb els grups amateur de Tiana, actuaven. Per tant, això era de més a més, perquè volien, perquè tenien una línia d'actuació, aquesta que fem servir tant, de fer poble, o sigui, de no estar com un paracaigudistes aquí en una masia fent els nostres negocis. Per tant, aquest estil de fer és el que hem descobert d'una manera molt demostrada dia a dia. Hi ha una dada molt interessant que l'he descobert llegint les biografies i és la procedència, el missatge d'integració. Crec que només la Consol, de tots els personatges, és nascuda a Tiana. Vosaltres mateixos a la solapa poseu l'any d'arribada, l'Emili el 1984 i el Tòfoli el 1997, d'arribada al poble, crec que ho poseu conscientment, i crec que és un missatge molt bonic, perquè aquest fer poble no vol dir el pota negre que li ha tocat néixer aquí, sinó algú també que ha decidit venir a viure o que la seva família ha vingut a viure i s'ha integrat com el que més, i ha format part d'aquest poble, de no tenir mai un no per ningú com el que més. I crec que el missatge que donen totes les biografies juntes també és aquest d'integració. Oh, i tant. Aquesta és una de les idees també que hem descobert. La Carme ve de Banyoles i tria Tiana perquè volia treballar en un poble l'any 45. És una nouvinguda de l'any 45. En Fresquito, la família, la mare, vídua, ara no em recordo 5 o 6 fills, ell amb 8 anys, venen a Montgat, a Badalona, després a Montgat, i va parar a Tiana per les relacions familiars i de feina i de més, però de Múrcia, de Mazarrón, un poble miner, família pobra de miners.
i va parar a Tiana i ja veieu, quin tianenc més arrelat i més potanegre que el Fresquito des del 40 o 38 que es van casar a Tiana. La Consol sí que neix a Tiana i de família que tenia més tradició anterior a Tiana, però bé, es casa amb el Patxi, un jove emigrant basc que venia a buscar feina per aquí sense ofici ni benefici. Un emigrant basc, vull dir que arrela i que fa una família com la que coneixem. I el Joan i tot el sector de Can Boter, que l'any 77, ja professionals i professionals d'èxit, tots, diuen anem a crear el nostre nucli a Tiana perquè tenien coneixences d'altres persones lligades al grup d'actors que estaven relacionats amb Tiana com Albert Argimon i alguna altra persona. I trien Tiana, i no solament la trien, com deia abans, com a plataforma de les seves activitats, sinó com a opció de vida. Per tant, es fa poble amb històries diferents, amb immigracions diferents, amb nivells culturals, d'estudis, d'econòmics absolutament diferents. Però què hem descobert que els unifica? La voluntat d'estar integrat en una comunitat i de servir-los més enllà de les seves obligacions. Aquesta és la comunitat. Ara anem amb cada una de les històries. Abans una pregunta de procediment. Com heu treballat? Com heu acabat? Com s'ha acabat plasmant aquest llibre? Com heu recollit la informació? Les fonts orals que us han explicat? Les fotografies? Tòfoli. Bueno, la iniciativa i la idea per fer aquest llibre és de l'Emili. És ell que va tindre la idea i un dia em comenta, escolta, què et sembla si fem el llibre aquest, no? I sí, de seguida que sí. I pràcticament el que és tota la feina de redacció i de tot això se l'ha carregat ell. Sí. I per una altra banda, jo el que he fet més és la búsqueda de tots aquests datos amb els arxius, de buscar la documentació i totes les biografies i tot el que hi havia. Amb aquest tàndem ha sortit aquest llibre. Molt bé, comencem. Li vaig proposar, quan se'm va ocórrer, perquè havia fet 2 biografies de personatges de Badalona i tal, dic, home, Tiana, hauríem de fer alguna cosa, i teníem a tiro aquests personatges amb unes històries que valia la pena. Però dic, jo, sense un documentalista com el Tòfoli, no m'atreveixo perquè, en fi, remenar pels arxius i història i fotografia de Tiana i tot plegat, puc fer-ho, però sí, el tenim amb ell. I sort hem tingut, perquè amb ell hem ajustat dates, dades. Sobre la llevadora hi ha dates descobertes per ell que rectifiquen dates que han corregut en molts escrits de Tiana sobre ella, tan rectificada com qui és el primer que va néixer de les mans de la balladora, doncs això està rectificat, en fi, i d'altres també que han anat trobant moltes coses d'aquestes documentals que tenen molt de valor en una història d'aquesta. Molt bé. Jo biografies ja havia escrit algunes a la revista El Fòrum i així del Lluís Carreras i tal, però mai havia passat d'un foli de redacció. Imagina't si no és per ell, es queda en 4 pàgines aquest llibre. No, perquè la història oral, que amb aquestes persones és possible, amb altres més antigues també, però cada vegada més difícil, la història oral dona molta informació i molt abundant i més fàcil que la documental, que és molt més laboriosa i no sempre trobes gaire cosa. Molt bé, comencem per la llevadora, per la Carme Donada. Anirem fent aquí una passejada per totes aquestes històries. Anirem passant alguna fotografia, de manera que si Tòfoli o Emili voleu comentar la imatge en concret, doncs també ens servirà una mica. No ens facis parlar gaire perquè han de llegir el llibre, que són 100 pàgines només.
I en una hora les expliquem. I no farem spoilers. Bueno, en el cas de la llevadora, crec que la història és coneguda. No farem... El que és bonic és perquè hi ha la història en global, però després hi ha petites històries que expliquen els testimonis amb qui heu parlat, que són algunes reveladores i que són molt interessants. També he de dir que està molt ben escrit el llibre i es fa llegir, que de vegades no sempre passa i per tant jo crec que es llegeix d'una tirada i serà molt interessant i és un bon regal, òbviament, per Sant Jordi. Comencem per la llevadora. La Carme va ajudar a néixer 3 generacions de tianencs i tianenques en una època que ja no existeix, parts a casa, brasers de carbó, anar a cercar l'aigua a la font. A més, era una persona molt popular, perquè va sortir escollida la tianenca del segle. Per què creieu que va tenir aquesta rellevància la seva figura? Com ella deia, fer néixer una criatura a casa no té preu. I per tant, fer néixer a casa, amb un risc, amb una inseguretat, amb una confiança en ella, que, fixeu-vos, qui té la criatura en braços, en aquest bateig, és ella, no és la mare. Per tant, aquest factor humà i aquesta possibilitat d'aquesta certesa s'explica la història del naixement de la Carme Gotarda, que no l'explico, no us faré spoiler, però és d'un risc la nevada del 62 i d'una incertesa que ja veureu i com va acabar. Per tant, això fa que les famílies li tinguin no solament un agraïment perquè fa la feina, sinó perquè els hi anava la vida. I també una figura, un ofici, que potser no ha estat prou reconegut, no? Sí, exacte. I quan es naixia a casa sí que era més reconegut. Si la dada que hem trobat no estem equivocat, aquests anys 40, 50, més del 60% de nens i nenes nascuts a Catalunya naixien a casa. A partir de meitat dels 60 ja es van establint les clíniques i el naixement cap a les clíniques i va anar baixant. Però el paper que tenien previ al part, durant el part, però és que després del part també. Per tant, tot això li donava una valoració molt gran i les llevadores, quan s'hospitalitza el naixement, aquí tenim una amiga que és llevadora, ha sigut llevadora també, es van sentir més tingudes. Es van sentir més tingudes, tot i que tenien formació. La Carme estudis, del 40 al 44 va estudiar 4 anys a la Universitat de Barcelona, una dona. I tot això els metges les desconsideraven. Tant és així, ja ho veureu què passa, com la Carme això no li va agradar. Clar, jo m'havia apuntat l'anècdota de la Carme Gotarda, per la nevada, però no us expliquem, perquè si no... No sé si està la Carme Gotarda, però ja l'explicarem. Ja l'explicarem. Anem doncs al Fresquito. No sé si tenim més fotografies de la Carme, que apareixen totes... Amb aquesta foto és fantàstica, ja amb 23 anys o 24 anys. No sé si n'hi ha més, una altra. I aquí el casament del Joan, del seu fill, amb la Fina, amb el Joan. I aquí hi ha el moment del toc d'inici del 2023, el primer capgròs, que he de dir que el Grau, que és el que fa els capgrossos, tots menys el del Juanito, que no ho ha fet, els ha clavat, ha trobat una manera de fer capgròs, però reconeixible, molt reconeixible. I és part de l'èxit també de com ha funcionat la qüestió del capgròs de l'any. Anem al Fresquito. Així com la Carme va parir una generació, 2 generacions de tianencs, jo crec que hi ha una generació o 2 de tianencs que tots tenen fotos que els va fer el Fresquito, per altres coses, perquè era l'únic fotògraf del poble i no hi havia, evidentment, càmeres digitals ni telèfons mòbils i, per tant, tot passava pel professional, que això ja no passa ara. I, per tant, era una persona enormement popular, enormement popular. Sí. Ja veureu quan li va agafar l'afició a la fotografia, treballant de mecànic, als anys 30, i després de la postguerra, ja el 41-42, va començar a treballar de manera, com si diguéssim, professional. Però, clar, jo he descobert
que a part del fresquito fotògraf del poble, és el que diríem avui un hobby del temps lliure. El que passa és que en aquella època el fresquito no tenia cap temps lliure. I això les filles ens ho han explicat molt bé, ja ho veureu, la vida, com la portava el fresquito. Treballant les 40 hores a la Porcellana o a la Micron i després corrents amb la motoreta enganxat al tramvia per arribar a la botiga o al laboratori i després els caps de setmana amunt i avall. Aquesta foto és boníssima. I aquestes fotos de la botiga amb la laieta és preciosa i llavors la botiga que proveïa de tot una mica, d'objectes diversos en el poble. El Ferran Almeida, que l'entrevistes, no sé si el pare o el fill, el pare. El pare. Diu, la laieta era el seny i el fresquito la rauxa. Sí. Tenia moments explosius, cosa que en les 10, 7 o 8 persones o 10 que ens han parlat del fresquito, també hi ha que tenir el seu caràcter, però no han destacat que fos tingués un mal humor públic, que era afable i servicial a totes, ens han dit textualment. Però sí, tenia el seu caràcter, òbviament, i a més anava estressat, dormia 4 o 5 hores. També aprofites la biografia del Fresquito per explicar els fets de la Porcellana, de l'any 1940. Sí, en el cas del Fresquito es veu d'una manera més fefaent com la història passa per sobre d'ells i ells estan dintre, més que passa per sobre, estan dintre de la història general. Els fets de la repressió a la Porcellana, que ja veureu, que acaben amb centenars de detinguts, ell una setmana a la presó, l'any 43-44, 2 morts treballadors a la presó, ja veureu això, però tots els altres també trobareu com estan immersos en la història del país, a part de Tiana. Dieu que hi ha 4.200 carrets de fotografies en blanc i negre conservats a casa. Deu ser l'arxiu visual més important de Tiana, i tenim un repte o un deure, diguéssim, que és poder-ho exposar. Algun dia poder fer una exposició monogràfica amb totes aquestes fotografies. Hi ha moltes de personals, perquè eren fotografies de comunions, de celebracions més familiars, però n'hi ha d'altres que reflecteixen el temps d'una època. I jo crec que és una missió que tenim, també us encomano, no sé si ens podeu ajudar des de l'Ajuntament, de poder fer una retrospectiva, una exposició monogràfica del Fresquito amb les fotografies que estan conservades. Són gairebé 40 anys de la història de Tiana amb tots els actes socials que professionalment hi anava per tirar les fotos i així entre processons de l'església, els avis i qualsevol festivitat o el que sigui, el futbol, etc. Tenim totes les activitats aquí resumides amb l'arxiu del Fresquito. Molt bé, més fotografies. A veure si veiem... Aquí hi ha alguns exemples del centenar i pico que les filles ens han posat a l'abast. Hem seleccionat algunes, que estan molt bé, de la vida del poble. I aquí tenim el segon capgros, l'any següent, que aquí ja teníem la parella del Fresquito, també molt aconseguit la figura. Anem ja a la Consol. La Consol és aquí present, per tant, vigileu què dieu. No sé com ho heu afrontat des del punt de vista de fer la biografia. Tenim la sort que és l'única que està viva de tots els capgrossos, diguéssim, totes aquestes figures, i per tant és una sort tenir-la aquí, i suposo que a l'hora de fer la biografia també hi has pogut parlar i ho has pogut treballar en primera persona, no, Emili? Sí, això és molt delicat, Clar. I no hem volgut abusar, oi que no, Consol? Hem tingut una conversa llarga d'un parell d'hores un dia i després hem consultat alguna coseta, però hem tirat més de testimonis que parlin d'ella, perquè és delicat i perquè el subjectivisme és el que és, i per tant no cal abusar en aquest sentit. Però jo també he descobert moltes coses de la Consol. Jo la coneixia, òbviament, la Consol del patinatge, com tothom. Després, als anys que vaig estar a l'Ajuntament, encara la vaig conèixer més, perquè tenim més relació de les activitats i de més. Però he descobert una persona amb molts registres, amb moltes
vides, moltes activitats La diverses. perruqueria, aquí la perruqueria. La perruqueria de perruquera durant més d'una desena d'anys, més de 10 anys, i mentre treballava a la perruqueria criant 3 fills, fins que va plegar a la perruqueria, però després va tenir feines del negoci familiar i s'escapava de la feina de la ferreteria per fer feines del patinatge, o es presentava al despatx de la Carme Pujol aquells primers anys i li deia, Carme, això hem d'arreglar-ho. Diu, però si tinc feina, és igual, tu tens feina, jo també, però hem d'arreglar això amb la federació que no ens donen no sé què. Bé, això a les 12 del matí o alguna cosa així. Per tant, he tingut moltes altres activitats i també una vida, com tothom o com moltes persones d'aquesta època, dels anys 40 i 50, molt dura. Molt dura. Sembla que la Consol sigui la que tots coneixem. Riallera sempre ho ha sigut. Això tots diuen que no s'enfonsa per res, no perd la compostura per res, la Consol, però ha tingut etapes molt dures de la vida. Ja la veureu com ella i les filles ens ho han comentat una mica. També és interessant, la Consol és una líder indiscutible i té molta perseverança. Expliques també la connexió política, com neix el PSC en aquells moments de la transició, la figura del Patxi com a fundador, el Rafael Ballús molt connectat a la família, però en canvi la Consol no ha fet mai el pas a la política, ha estat a primera línia social, per entendre'ns, però no ha estat mai temptada, no sé, suposo que t'ho van demanar 1000 vegades, però no ha estat allò al capdavant d'una llista electoral, per exemple. No volia ni sentir a parlar, però hi era. O sigui, en totes les reunions, tota aquesta cosa clandestina i la sortida a la llum pública del PSC, les activitats en la transició, ella hi era, amb el Patxi, amb el Ballús, amb el Tartera, però no volia ni càrrecs, ni interns ni externs. Això sí que també queda clar en el relat que ens ha fet. Expliqueu també la història del 56, que la Consol estava esmorzant a la perruqueria i veu com 2 homes entren a robar la caixa de pensions del davant i resulten ser, sembla ser, el Quico Sabater i el Faceries, que estaven cometent allà un atracament. Això s'ha de llegir, no ho expliquem, però és de les últimes persones, o de les poques persones que va veure una acció de robatori del Quico Sabater i en Faceries, dels últims anarquistes guerrillers de Catalunya. Llegiu-lo que veureu com va anar a Tiana. La Consol és una dona empoderada, avançada al seu temps, una feminista que va lluitar quan les dones no estaven tan a primera línia, i crec que això ho tenim molt assumit, però és important el que va fer en aquells moments. I tant, ho diem en algun lloc del llibre que de les 4 personalitats parem atenció que hi ha 2 dones nascudes abans dels anys 40 i que han fet carrera en tots els sentits, contracorrent. Avui diríem dones empoderades en els anys 30 i posteriorment, però que no s'hi van deixar dominar per les circumstàncies dures, perquè la Carme als 10 anys va quedar orfe de pare per una malaltia, va quedar als 10 anys orfe de pare i a partir d'aquí tota la vida complicada per ser una dona que estudiï, que tingui professió, i la Consol doncs igual, i com s'han espavilat per sobre de totes les circumstàncies que els obligaven a ser dones a casa. Aquesta foto sobta, perquè hi ha el personatge i el cap gros, què? I encara continua. Molt bé, anem al Juanito, el Joan Armengol i Moliner. És el que té la trajectòria professional més internacional de tots els personatges de les biografies, de tots els capgrossos, des de pioner de comedians, Sir Cric, l'escola de Sir Rogelio Rivel. Parles amb el Joan Font, crec que és interessant el que porta, vas poder parlar amb el Joan Font una mica d'aquests inicis a comedians. Què et va explicar? A veure, jo amb el Joan Armengol, que ens coneixíem, jo pensava que el coneixia molt, perquè fins i tot vam estar treballant junts per presentar-li a la Generalitat un projecte per fer estudis reglats de circ,
que 10 anys després ja hi són, ja van ser-hi, ja no hi era ell, però va ser dels primers projectes. Però el coneixia molt. Mirant la seva biografia, com us deia, hem descobert moltíssims aspectes d'una dimensió d'un actoràs. L'Albert Boadella, que als anys 60 va ser dels iniciadors del nou teatre a Catalunya, va ser un gran creador, 20 anys fins que després van embogir una mica, però l'Albert Boadella, l'any 72, que va ser professor del Joan Armengol, deia: és el millor pallasso que tindrem a Catalunya. L'any 73, 72, 73, no? Bé, Terra d'Escudella. Veureu la cita de la seva companya Terra d'Escudella, com el defineix. Terra d'Escudella, el primer programa català de televisió, entre el 76 i el 80, 4 anys. La televisió espanyola 2 intenta posar-se al dia i li encomana a comedians un programa de dissabte al matí, i comedians li encarrega el Joan. Comedians hi treballa, i després treballar a Can Boter i treballar en altres grups en aquells anys, però bé, aquesta dimensió. I les dimensions de 5 anys creant i treballant amb comedians, i després creant amb la Núria Fàbregas i altres persones que surten en els llibres, ja ho veureu, un grup propi que s'instal·larà a Tiana l'any 77-78. 77 un grup i el 78 com a Can Boter. I a partir d'aquí continuen creant, continuen exercint l'avantguarda de pioners, que diem en el llibre, del nou teatre, del nou circ a Catalunya, i ells estan al davant, ben bé fins a quasi els anys 90. Després es dispersen i fan altres coses per motius que ja veureu en el llibre. Per tant, aquesta dimensió professional i artística, la veritat, a mi m'ha sorprès. Jo no sabia que hem tingut uns artistes d'aquesta categoria a Tiana. Aquesta és la primera cosa que he acabat descobrint. Espero que la veieu també. Però és que la segona, jo sabia que estaven molt actius a Tiana, perquè jo des del 84 que visc aquí. Però la dimensió quantitativa i qualitativa que han tingut tota la vida de Can Boter com a entitat, després a partir dels 95 ja no és una entitat com a tal, sinó que són persones que fan coses, que han tingut a Tiana, ho veureu en el llibre reflectit. Té unes dimensions quantitatives i sobretot qualitatives que jo penso que no hem sigut conscients. I a mi em va agafar molt el síndrome d'Olanglada. Dic, és que em sembla que tampoc ens vam assabentar prou bé amb el Joan Armengol i Moliner i amb el Can Boter, com no ens vam assabentar prou bé del que teníem amb l'Olanglada. Sí, i després com han estat capaços de fer moure coses, més enllà dels actes puntuals, el que han generat cada un dels personatges, i si agafem cada una de les biografies segurament ho veuríem, però especialment des del punt de vista cultural, i venint d'on veníem, estàvem a la transició, etc., l'impacte del Joan Armengol i especialment de Can Boter, de tot els primers satèl·lits que sorgeixen allà, doncs encara hi som, a la Vila d'Art i Cultura, diguéssim, molta cosa ve d'allà. I expliques al llibre, com li va passar a l'Olanglada durant molts anys, que l'Ajuntament o la institució va costar, no és fins al Lluís Carreras que no hi ha la primera connexió, no és la primera vegada que l'Ajuntament li obre les portes a Can Boter o al Junito concretament. El síndrome de l'Olanglada, amb l'agreujant que l'Olanglada tenia l'enemistat de l'Ajuntament franquista, per raons que podien ser comprensibles per la postguerra i de més, poc comprensibles que s'allargués tant aquesta inquina contra l'Olanglada, excepte fins a l'alcalde de París, els últims anys, ja era una altra situació, però als anys 40, 50 i 60. I amb el Joan Armengol i amb Can Boter era el 79, tenim democràcia municipal, i pràcticament fins al 94-95 no hi ha un reconeixement institucional de la feina, de l'aportació i de la utilitat que estan siguent pel poble. Bo i així, des del 78,
és que s'impliquen tant en l'homenatge a Lola Anglada, l'homenatge cívic, social, també polític per l'alcalde de París, que era l'alcalde de la transició, que fan els capgrossos de Lola Anglada i que són els protagonistes de l'homenatge a Lola Anglada, que per fi va dir, bueno, ara em sento una mica, no del tot, una mica recompensada, gràcies a Can Boter. Però bo i així, la reticència dels governs i dels regidors de cultura fins que arriba Lluís Carreras és enorme. Els van fer fora d'utilitzar la sala Albéniz per assajar quan estaven no solament creant, sinó estrenant obres que es pagaven un fotimer de diners per tot Espanya i les estrenaven gratuïtes a Tiana. Ja ho veureu en el llibre, 5 o 6 obres que van fer, obres que van estar mesos en la sala Apolo, ho dic bé? En la cúpula Venus, que van estar mesos en la cúpula Venus, amb un gran èxit, i s'estrenaven gratis a Tiana. Doncs, malgrat això, eren hippies, eren gent de malviure, eren una comuna. Ells, per exemple, ja veureu que diuen, no es defineixen com a comuna, sinó com a comunitat de treball. Vivien junts, però no eren una comuna, eren una comunitat de treball, una empresa de treball. Per tant, aquests tòpics d'una societat conservadora, una part de la societat, però sobretot d'uns polítics que s'hi agafaven a lo pitjor d'aquests prejudicis, doncs, va fer que no pogués treballar la sala Albéniz. Després es va recuperar, i els mateixos ajuntaments aquests més reticents van anar afluixant perquè és que, clar, era tan espectacular l'aportació. Les mostres d'art, ja veureu l'aportació de Can Boter a les mostres d'art que feia el grup en Casa de la Punxa. Amb el Lluís Carreras això es va modificar bastant i després amb la Maria de Gador Aire va ser la primera regidora que va trepitjar Can Boter l'any 96 o 97. La primera regidora després de 20 anys de democràcia municipal. Bo i així, veureu en el llibre, la presència en el món festiu i cultural, no solament de festeta, de carrer, i cultural de Tiana, uns professionals que altra feina tenien que distreure els tianencs, perquè tenien feina per tot Espanya i tot Catalunya. Com has dit, hi ha un fil conductor entre aquests capgrossos recuperats com a iniciativa de fer el capgros de l'any amb els primers capgrossos del poble, que no eren de personalitat, sinó que eren dels personatges, dels contes de Lola Anglada, que els va fer Can Boter, no? Que, per cert, aprofito l'avinentesa, no sé si és una indiscreció, Cristina. Però aquests capgrossos, a Can Boter i les persones successores o fundadores que encara hi són vivint a Can Boter no m'ho han dit explícitament, però jo ho interpreto. Quan es van fer aquells capgrossos inspirats en el personatge de Lola Anglada, es van fer amb un equívoc que presagiava que serien adquirits per l'Ajuntament. Ells van fer el pas perquè l'Ajuntament era molt lent en tot i molt poc creatiu i tal, però hi havia un implícit, que això ho hem vist molt, això ho he percebut molt, que serien els primers capgrossos municipals, començant per les figures de Lola Anglada. Però aquells ajuntaments del 79, del 83, del 87, del 91, no van fer el gest. I aquests capgrossos surten per Tiana per la generositat dels actuals persones que viuen a Can Boter i els seus hereus i els grups que els han succeït, que estan lligats amb la masia de Can Boter. Continuen sortint l'última festa major. Tothom deu pensar que són municipals i que són d'una colla gegantera. No, són de Can Boter. Els van fabricar el 78 i ningú els ha dit, escolta, ja els comprem perquè siguin municipals i símbols de Tiana, de Lola Anglada. Doncs, bueno, és una idea que s'hauria de remenar, aquesta idea. Molt bé, la recollim. I anem acabant. Després l'Emili i el Tòfoli signaran llibres aquí a l'entrada, els podreu comprar també qui no l'hagi comprat. També per Sant Jordi estareu firmant llibres i també qui no els tingui els podrà comprar. Per acabar, una mica, quin missatge voldríeu que s'emportés qui s'hagi acabat de llegir el llibre? Amb quina idea us agradaria que s'emportessin els lectors del llibre?
Bueno, que tots aquests personatges formen part i han format part de la nostra vida quotidiana, quitiana, i amb aquest carinyo cap a ells i cap a altres persones que també han estat proposades i així, amb aquest carinyo siguin recordades. A mi em surt una cosa de la infància seminarística, a la conreria, que llegíem les vides ejemplares. No sé, doncs que aprenguem d'aquestes vides ejemplares, en aquest sentit de disponibilitat i de manera de fer les coses, però sobretot d'uns valors de poble o de comunitat que són d'una altra època, certament, i que naixien en una època bàsicament de societat rural, agrícola, i al voltant de 2.000 a 5.000 habitants. Però hi ha coses que millor que no passin, no? De la confiança, la col·laboració, l'ajuda mútua, la predisposició, la festa compartida, el sortir a la plaça. Aquests valors i aquesta vida comunitària jo penso que val molt la pena, que ja no és mèrit d'ells, sinó que en les seves vides es veu com en el poble funcionava i com tanta gent hi havia, que és una de les coses que hem intentat fer aparèixer, molta gent en aquestes biografies, que feien aquest tipus de poble amb uns valors diferents i tots els seus drames i problemes i dificultats. Això és un altre tema també, no? Però bé, almenys la vida comunitària tenia uns valors que seria bo de preservar en aquests moments. Clar, estem en uns moments on la individualitat es va fent lloc mica en mica gairebé sense adonar-nos i segurament llibres com aquests que ens evoquen a èpoques on fèiem més pinya i ens ajudàvem més els uns als altres, és veritat que era un poble més petit, però ens dona una lliçó també de com han de funcionar les comunitats i els pobles. Sí, exactament, això. I llegiu. Doncs ja sabeu, després podreu adquirir el llibre els que no el tingueu, podeu aprofitar també, Mi Bella Serendípia tindrà el llibre allà, a més amb la bosseta de Soc de Tiana de regal. Moltes gràcies per ser avui aquí, no marxeu perquè encara hem de fer dues coses més, un agraïment a les famílies que us han obert les portes, us han cedit arxius, us han acceptat que els hi poseu la gravadora per poder explicar les seves històries i moltes gràcies també als autors del llibre per regalar-nos aquest tresor de Sant Jordi. Un aplaudiment. No marxeu encara. Ara li demanaré a la Cristina Comas que pugi, sisplau, perquè aprofitarem aquest acte per dir qui són els candidats al nou capgròs de l'any que desvelarem, que sortirà per la festa major d'aquest proper mes de setembre. Cristina, bona tarda. Hola, bona tarda a tothom. Com sabeu, aquesta decisió la pren una comissió, l'Emili està marxant però ell forma part d'aquesta comissió i per tant és un dels responsables que han decidit, com sabeu, anunciarem uns candidats a capgròs de l'any, obrirem una votació popular i quan tinguem el guanyador o guanyadora sortirà pel toc d'inici. Explica una mica com ha anat el procés, Cristina. Doncs ens vam reunir la comissió formada per l'Emili Muñoz, la Montse Xuclà i l'Albert Freixas i ja dic tot així, perquè jo tinc l'acte aquí de la reunió, que pugin, no? També? Montse Xuclà. Doncs, de fet, aquí faig així com un resum. La comissió recorda que el criteri general és reconèixer persones vinculades al municipi que hagin desenvolupat al llarg dels anys un paper destacat de servei a la comunitat. I ara tu pots dir així. Si vols, jo dic el primer nom i llegeixo també la biografia, m'hauré de posar les ulleres. A veure, el primer nom, atenció, aquí hi haurà d'allò, Antoni Nieto i Forca, Badalona 1920, Tiana 2007, carter, és l'últim carter d'una nissaga que té el seu origen en el segle passat, representa el trencament entre els carters rurals i el mètode actual de repartir la correspondència. Des del 1963 i al llarg de 25 anys treballa diàriament, fins i tot el dia de Nadal,
perquè no existia Amazon i totes aquestes coses, perquè els tianencs rebin a casa puntualment el seu correu. Amb la cartera a l'esquena carregada amb 70 quilos de cartes no utilitzarà mai cap mitjà de locomoció per recórrer els 15 quilòmetres diaris que ha de fer per arribar a tot arreu. Antoni Nieto és el primer candidat. Anem amb el segon. Dic jo, eh? Neus Terrasson i Catalán, Tiana 1935-2025, cuinera, ha ensenyat a cuinar grans i petits del poble, els feia classes quan encara no estava de moda aquest ofici, la seva recepta preferida eren els peus de porc. L'any 1958 es va fer càrrec de la cuina del bar Tiana, seu social del poble durant mig segle. La Neus en va ser l'ànima amb un estil afable i acollidor. Ha compartit receptes amb els grans de la cuina, Llorenç Torrado, Ferran Adrià, va col·laborar amb la Marató de TV3 i encara li sobrava temps per fer un cop de mà a malalts d'Alzheimer o de leucèmia. Per tant, la Neus Terrasson, que ens va deixar fa un any, doncs la segona candidata. I anem pel tercer i últim, que és el Càndid Balín Merayo. Benvibre Lleó 1898, Barcelona 1970. Constructor, és conegut a Tiana per la seva ideologia anarquista i revolucionària. Amb tot, els monjos de la Cartoixa el descriuen com un tianenc molt arrelat al poble, contrari a tot vessament de sang. Durant la Guerra Civil salva la parròquia de Tiana, aconsegueix diverses vegades queviures per tot el poble i protegeix la vida d'algunes famílies tianenques, del rector Francesc Tolrà o dels mateixos cartoixans de Montalegre. Per tant, Càndid Balín, i aquests són els tres finalistes. A veure si veiem aquí la imatge dels finalistes. El Càndid Balín, l'Antoni Nieto i la Neus Terrasson com a candidats. La votació... Aquest any anem amb més temps. Tindrem més temps per fer el capgros perquè havíem de fer la figura a l'agost perquè no donava més temps. Tenim més temps i la votació s'obrirà el 29 d'abril. Es podrà fer per l'app de Tiana i els nanos, la canalla de les escoles, sabeu que sempre anem cada any a les escoles a explicar, aquí hi ha l'Eulàlia que està rient perquè és un dels dies més bonics. És bonic que nanos que no han conegut mai el fresquito acabin dient fresquito mig de la classe perquè els agrada molt la història que expliquem i de fet aquest projecte va bàsicament d'això, que les futures generacions coneguin aquestes personalitats del nostre poble. Doncs els nanos sí que podran votar amb una urna i no se sabrà, com deia, el guanyador fins al toc d'inici de la festa major. Aprofitar per tenir un record pel Jan Grau, que ens va ajudar a fixar les bases del capgros de l'any i que també ens va deixar fa uns mesos. I ara el que farem és un reconeixement, perquè clar, els capgrossos no van sols. Hi ha algú que els fa moure, que sua, que ha d'aprendre a ballar de vegades a correcuita perquè toca un suplent, algú que ha de suplir i tal, i el que farem ara és fer un reconeixement a totes aquelles persones que són portadores del capgros i demanaré que pugin a l'escenari. A veure si trobo... He perdut el full. Aquí. Ara, tinc els noms. Primer el cap de la colla gegantera, el Miguel Ángel Martínez, el Miguel. Aquí tenim llibres. Un llibre per tothom. No marxeu perquè farem una fotografia de família. Vaig dient tots els noms i aneu passant. L'Enric Monreal, la Gemma Bellan, la Gemma Vicente, la Desi Luna i l'Ivan Navarro. A veure, qui em pot explicar què suposa portar un capgros? Qui ho vol explicar? Gemma, va. Què suposa tècnicament i també emotivament? Doncs, bueno, estàs allà amb un cos d'algú que no has conegut i és molt xulo, no? Perquè de cop i volta és com et fiques en una altra personalitat, així, ni que sigui un moment.
i això és el més interessant. I el més dur és això, les suades, no? I tal, però així és molt bé, no? És genial, sí o no? Jo crec que a més la suada, com que la notes quan surts. Quan estàs a dintre, estàs enajenado. Estàs a la moguda del personatge, no? Tu vas fent. O sigui, igual vens de les matinades i toca posar-se al cap i estàs trinxat i estàs allà fent el bailoteo i a la tarda ja falleces a casa, però tranquil·lament. Però la suada i tal és una cosa que es suporta, jo crec, pel fet artístic, diguéssim, no? Dintre de les possibilitats de cada uno dentro del muñeco, perquè també està molt limitada la cosa aquí dintre. Perquè el camp de visió, etc. Atropelles nens... Clar, però molt bé, jo crec que és una experiència guai, perquè a més tu t'has d'inventar una mica aquesta persona, perquè no l'has vist bellugar-se. En aquest cas sí, evidentment, però jo, per exemple, el primer any em diu, saps tu aquesta senyora? I vaig dir, què és aquesta senyora? No? Sí, a mi em va vacunar, es veu. Em va vacunar, a mi es veu algun cop. Però clar, t'has d'inventar una mica. Sí que em van posar un vídeo, una entrevista que li van fer, pilles el rotllo una mica, però també te'l fas teu. Jo crec que també arriba un punt, no? Com el Fresquito és una mica follet, no? El fas una mica follet. No, igual ell no era tan així, però ja estàs generant també, estàs aportant, estem una mica tergiversant. Però, bueno... Clar, perquè l'Enric és el primer portador de la Carme Donada, la Gemma Abellan, la primera portadora del Fresquito, qui més? La Gemma Vicente, de la Consol, la Desi, de la Carme Donada, també, i l'Ivan, també del Fresquito. Molt bé. I la Gemma del Juanito, també. De vegades aneu canviant, De vegades aneu canviant. Molt bé, moltes gràcies. Sou imprescindibles. Tindrem un problema, perquè clar, ara en tenim 4, però d'aquí 10 anys, que n'hi hagi 14, cada cop haurem de reclutar més portadors i hi haurà un moment que serà més difícil. Des d'aquí fem una crida que qui es vulgui apuntar a la colla gegantera, doncs que parlin amb el Miguelón, no? Que qui es vulgui apuntar, que parli amb el Miguelón. Molt bé, i acabarem ara amb un agraïment a les famílies, però fem primer una foto. Molt bé. I ara demanaria que pugessin les famílies o uns representants de les famílies, si sou molts, la família de la Carme Donada, us donarem també un llibre que pugeu aquí al escenari, ens farem una foto de família, la família del Fresquito, la Consol i acompanyants, i la família del Juanito, també, perquè us donarem un llibre per família i ens fem una foto de família. Gràcies. Bueno, moltes gràcies. Amb aquesta fotografia acabarem. Recordem que ara els autors firmaran exemplars i que també durant el dijous, durant el dia de Sant Jordi, també podreu anar a comprar el llibre aquí a Mevella Serendipia, al passatge Moragas. Moltes gràcies.